La meva col·laboració amb la Setmana de l'Artesania consistirà en dirigir la visita de dos edificis emblemàtics de Barcelona, com són l'Hospital de Sant Pau i el Palau Güell. Amb la visita a l'Hospital de Sant Pau farem una visita general a tot el recinte, però incidirem més en l'últim pavelló, que és el pavelló de Sant Salvador, que s'ha restaurat. És una visita diferent a la visita que fan els guies. És una visita amb la qual farem el recorregut de tot el pavelló, de tot l'edifici, però explicant una mica allà on hem incidit o allà hem fet peces restaurades, explicant com ho hem fet i la tècnica que hem fet servir. Veig que els artesans normalment estem al nostre taller fent la nostra feina, tot el bé que sabem, però necessitem alguna forma de que la nostra feina surti al carrer, que sigui visible des dels sectors que no són artesanals.